Hola, són les 3 de la tarda. Avui és dijous 10 de març. Today is Thursday, 10 of March. Comença aquí i ara aquest programa de ràdio especial que volem dedicar a tots aquells herois i heroïnes anònims que cada dia salven moltes vides. Sí, dediquem aquest programa de ràdio DRAC a totes les persones que donen la seva sang per salvar vides. Ens informen que s'acaba de produir un accident al carrer Cedres, davant de l'escola. Connectem amb la nostra companya Madelina, que ens informarà dels fets. S'acaba de produir un accident davant de l'escola. Un vehicle ha xocat contra un altre, que estava aparcat. Hi ha un ferit que està perdent molta sang. Ha vingut un policia que ja ha trucat al Servei d'Emergència de Catalunya. Acaba d'arribar l'ambulància. Parlem amb el metge del Servei Català d'Emergències. Com es troba el ferit? El ferit ha perdut molta sang i necessita una transfusió. Justament a l'escola Can Vidalet està fent una campanya de donació de sang. Entreu i parleu amb el metge del banc de sang que us podrà proporcionar el que necessiteu. Que bé! Gràcies als donants d'aquest barri, avui serà fàcil salvar una vida. La teva sang em dones vida, pots ser el primer pas. Escola Can Vidalet, digui. Bona tarda, soc la doctora Chaparro, metgessa de l'Hospital Vall d'Hebron. Ens han informat que aquesta tarda s'estan fent extraccions de sang a la seva escola. Podria parlar amb el metge responsable del banc de sang? Ara mateix l'aviso, no retiri, sisplau. Bona tarda. Bona tarda, doctora. Acaba d'ingressar un nen de 2 anys amb cremades de consideració. Necessitem uns quants concentrats de plaquetes per salvar la seva vida. Ens podríeu proporcionar unes quantes bosses de sang del grup A positiu? Sí que podem. Envieu un missatger a recollir-les. Estem al carrer Cedres 3749, d'Esplugues de Llobregat. La solidaritat dels veïns d'aquest barri farà possible que aquest nen salvi la seva vida. La teva sang em dones vida, pots ser el primer pas i el podem fer junts. Amb la teva sang tot és possible. Bona tarda, què desitja? M'envien de l'Hospital Sant Joan de Déu. Carai, que ràpids. Com un llarg, necessitem concentrats de globus vermells per nens de la unitat tractament del càncer infantil. Després de fer la quimioteràpia, aquests nens tenen anèmia i per recuperar-se necessiten hematies. Passi i parli amb el metge encarregat del banc de sang que està fent les extraccions a l'escola. Passi. Podem proporcionar unes quantes bosses de sang al vostre hospital per salvar les vides d'aquests nens. Els donants del Can Vidalet ho han fet possible. La teva sang em dones vida, pots ser el primer pas i el podem fer junts. Amb la teva sang. Evidentment, tot això no ha succeït en aquests minuts de ràdio. Aquestes històries que us hem explicat són recreacions que hem escrit i locutat els alumnes de Can Vidalet, això sí, basades en fets reals. Cada dia necessiten a Catalunya 1.000 donacions.
I no només per a casos d'emergència, també per a que els hospitals puguin funcionar amb normalitat. Per exemple, per a que es puguin realitzar moltes operacions quirúrgiques en les quals es necessita fer una transfusió de sang. També la necessiten els laboratoris mèdics, ja que hi ha moltes proteïnes que necessita el nostre cos i que només es poden posar als malalts juntament amb el plasma. En cada donació de sang es poden salvar 3 vides. Amb una, el plasma, la segona, amb les plaquetes i la tercera, amb els globus vermells. Els alumnes de la classe de Canvi Aret volen agrair a tots els donants que han vingut a fer el possible que avui se salvin moltes vides. Gràcies, donants! També agraïm als mestres de l'escola, als pares, al conserge i a tots aquells que han col·laborat d'alguna manera per tal que aquesta campanya de donació d'avui sigui un gran èxit. Moltes gràcies a tothom! La teva sang em dones vida, pots ser el primer pas i el podem fer junts. Amb la teva sang tot és possible. I fins aquí ha arribat el nostre programa especial d'avui, dedicat als herois anònims que donen la seva sang per salvar vides. Ens han parlat els alumnes de la classe de 5è de l'escola Canvi Aret.